Bon dia. Ja hem vist també tant dimecres com avui que sempre que el jugador se moral està recuperada, era un bon punt fora dels pajaritos. Ara intentar contra un rival directe de l'Intercity, intentar com a l'altre. Bueno, sempre ho intentam, sempre ho intentam, però en el final és que cada setmana estem el mateix. Saps? Nosaltres preparem el partit per intentar sobretot ser un equip molt competitiu, molt fort dins Intercity i bueno, la nostra esperança és començar ja a sumar a 3, que ens donaria aquesta passa tan important que necessitam, però anant bé. Sobretot perquè això ara bé, Intercity, Osasuna B, l'Atlètic Club B, són equips que, Osasuna B no, però l'Atlètic Club sí que són equips que estan a la part baixa i són més rival directe, no? Començar a sumar per això, per intentar refer-lo i fins i tot deixar-lo d'enrere. Sí, hombre, lo millor seria començar a sumar de 3 i guanyar, pues, primer de tot, el primer partit Intercity, després l'altre pues, ja vendrà. Estem molt centrats i enfocats en Intercity i a partir d'aquí, pues, després, el següent rival, pues, anirem a mort a per ell. Ara mateix només te puc dir que anem a mort a intentar treure els 3 punts d'Intercity i a seguir, pues, aquesta dinàmica que m'has dit, pues, que sigui un punt d'inflexió i de veritat que sigui el canvi d'aquest equip. L'important també, Intercity també serviria per intentar guanyar el Molo Granges, que en algun cas al final de temporada se necessita mirar aquestes estadístiques, no? Sí, són molt importants el Molo Granges. Són molt importants perquè en aquesta categoria hi ha una igualtat molt gran i a lo millor després depèn d'això, de gols o de col·laborar directe i també pensam en això, però pensam el més important és que traguem el partit de la millor condició possible i que sumem els 3 punts. Fue la primera portería a cero, tanto dijiste que una de las parcelas que querías trabajar más precisamente la defensiva. No sé si estamos viendo cada vez más ese Atlético Baleares que quiere ver, ¿tanto? Sí, por supuesto. Por supuesto que nosotros una de nuestras metas o lo que nos habíamos fijado más es que al final cualquier equipo tiene que crecer desde eso porque es verdad que era un equipo que marcaba goles, pero encajaba y pues el último partido aquí dentro, perdiendo 2-3 contra el Cornellà, pues tú metes 2 goles y aún así pierdes el partido. Por lo tanto, creíamos que en eso era muy importante para hacernos crecer. Bueno, no creo que sea el Atlético Baleares que al final queremos, pero es una parte importante que necesitamos mejorar y que en Numancia se dio. Sí. Bueno, lo primero de todo, un entrenador contrastado de esa categoría, que tiene muchísima experiencia, que ha estat jugador important i és que l'Intercity en el final és un equip que el seu objectiu en el principi era estar a posicions altes. També se troba en aquesta situació i en el final pues, ens hem de situar tots a on estem ara mateix. La classificació no en gana ningú, a on estem és bon, a on ens toca i bueno, destacar d'aquest equip és que té jugadors molt importants. Molt importants de la categoria i de categories superiors, saps? O sigui, és que al final els dos porters són gran porters, saps? És un equip que són dels més golejadors de la categoria, tenen jugadors molt importants, de 3 quarts cap endavant, que m'ho faran sofrir, m'ho faran estar molt, molt concentrats. Però bueno, intentant detectar el que possiblement pues, s'equivoquin més o tinguin dèficit i intentarem anar per allà. Ara hem vist després, que va ser entrant una xerrada distesa, que hi havia un bon ambient amb Vic, amb Patrick, amb Jordi, que t'ha transmès, propietari.
No, bueno, lo que siempre me ha transmitido es de que vaig arribar aquí, saps? En el final, s'entrenó, pues, son yo, es que tengo que prendre esa decisión 100% son yo, y es que me equivoco, son yo, obviamente. Tenen molt clar que ese equipo no está a on ells li agradaria, però bueno, la veritat que fins ara me sent molt apoyat per ells i que bueno, que veuen la feina que hi ha, però com sempre acabam amb això és futbol professional i no sabem, però no... O sigui, és una xarra de quatre persones que veuen futbol i que cercant el mateix, que és que s'equip se salvi. Estem millorant molt bé darrere, no? Però no ens fiquem bé, però quedaran, no quedaran de comptes, de totes les jugades que fem, no tenim cap dir gol. Quan ens deixem un xisco, però no... Què li passa? Bueno, no... Vull dir que és una situació que d'innomància es traient de lloc, no estaria en bones condicions. El Numancia és un equip que intenta jugar, i no va jugar res tampoc, se va dedicar a net joc directe. Han tingut la mala sort que pràcticament tots els efectius que estan de baixa són jugadors molt importants de la part de dalt i que pues això te condiciona, que tenim jugadors, també els tenim, però en el final el futbol o l'equip o el seu plantejament sempre te dona que per destapar d'un costat. Si destapes d'un costat, tapes per l'altre, però quan tapes per un, destapes l'altre. I bueno, entenem que teníem unes prioritats i que, igual que et dic això, crec que és un partit que poden guanyar, perquè en minut 25 hi ha una jugada que pot expulsar perfectament en ajuda del Numancia. Tenim un gol anul·lat que és línia, em diu allò, que és per mil·límetres. Per mil·límetres entenc que dubta. Per tant, que varen fer un bon partit ofensivament? És obvi que no, però el creixement no és en Tato ni cap entrenador d'aquí, tenim una varita màgica que a partir d'ara guanyem el partit 0-5 o... Això és la nostra feina en el final, pues, segurament ens posaran notes de lo que hem fet, però de moment nosaltres seguim en la feina i no aturem. I volem millorar totes les facetes, a nivell defensiu i a nivell ofensiu. Avui hem xerrat de jugadors de l'arc que estan lesionats. Quan li queda en Xisco? Bueno, en Xisco tenim el dubte perquè bueno, ahir va començar a entrenar en el readaptador i bueno, fa 2 setmanes se va trobar alguna cosa allà que, bueno, i era que la lesió encara no estava cicatritzada del tot. Ara, pues, encara està el dubte aquest de si la setmana que ve, però Xisco és un jugador que vol, que fa tot, ell no té dies llibres, o sigui, ell ve aquí cada dia a recuperar-se i no te puc dir plaç, però la nostra intenció i la seva seria que la setmana que ve ja podes ficar-se alguna cosa en el seu grup. Però no depèn de jo ni d'ell, depèn de la sensació que tingui a partir de dilluns. La bona notícia és això, no? Que hem vist entrenar Dani Nieto, ha començat amb Berlús, no sé si entrarà segon convocatori, i després l'única novetat, a part de tant de jornada, seria que torna el Laure i Sibir de ser de baixa, no? Sí, desgraciadament des que jo estic aquí no em puc fer una convocatòria que diguis, bueno, mos reduïm a tots. Crec que tampoc durant tota la temporada hem pogut fer convocatòria com toca. Recuperem el Laure, que és un jugador important per nosaltres, un jugador molt veterano que té les coses molt clares, i bueno, perdem en Civil, que crec que l'han recuperat molt en fase defensiva, que tornava a estar a un gran nivell, pues, per targetes el perdem, i d'en Dani Nieto, pues, content perquè és un jugador en el final diferencial, que du pocs partits, du gols, i en el final, pues, el que m'ha dit el company, en el final aquests jugadors te donen més de, saps? Almenys la presència, un jugador que té molta experiència, pues, jo el ficaré que tinc convocatori. Demà, si hi ha novetats o alguna cosa, pues, ja tindrem que canviar, però la meva intenció és ficar-lo dins convocatori.
Sí.